És un dia que quedarà gravat per mi tota la vida, perquè jo no crec que ho torni a veure. Bueno, no sé si ho torno a veure, però no ho he vist mai més. Jo diria que la paraula que ma mare deia era que havia estat molt trist, tot plegat. Jo, per mi, el desastre més gros que he viscut aquí al poble. Millor que no ho tornés a viure mai, no jo, ningú. Neguits, no puc anar cap a casa, què passa? Buscant per allà... Sí, no sé, em sembla que no existeix, em sembla que tot el més és fluix, que es pugui dir. Horrible tot, horrible. Les fotos del casament anaven per sobre l'aigua i feia... Totes les fotos per sobre, totes les fotos. Les cortines enterragades, horrible, horrible. És que, com aquell qui diu, ens vam trobar allà, no vam tindre temps ni de pensar. Ens va vindre tot tan sobtat, tant de cop, que et podria dir que per allò va ser un ensurt que va vindre de cop. Una cosa va ser La naturalesa se'ns va volcar sobre aquell dia i no sabem per què. Per nosaltres va ser el dia pitjor de la nostra vida. I per meu tiet, el seu fill. A principis dels anys 70, Olesa de Montserrat era un poble, per mi jo considero que era un poble maco, que ens coneixíem tothom, que ens saludàvem pel carrer. Jo havia participat molt en les festes que fèiem a l'escola industrial, l'escola d'ofici, i es feien unes festes molt maques i a Olesa. Tot això, ara per ara, sembla que s'hagi perdut. Això ja no funciona així. Unitat, els veïns es coneixien, ara aquí vas a un bloc de pisos i no coneixes a ningú i bon dia, amb prou feines, no? Doncs no, allà ens coneixien tothom i tothom sortia al carrer i allà feien la xerrada. Com el poble teníem l'Eixample en ple creixement i per tant doncs Olesa es reduïa el que era el nucli antic, la part del Sant Bernat, carrer Argelines, alguna mica de construccions que hi havia, i la part de l'Eixample que començava a créixer. El Salvador Casas d'aleshores, el parc, sobretot recordo el parc, quan jugàvem, com ens amagàvem, quan sortíem pels ferros. Tot aquest espai sí que el recordo. Poder tenir més avantatges, més comoditats, més coses, però com a poble, a mi m'agradava el dels anys 70. Era una altra cosa, Olesa s'acabava, la riera passava pel centre de la vila a cel obert, o sigui, on hi ha ara la plaça de la Passió, allà passava la riera a cel obert, que no sé quin any, però mentre va passar a cel obert, allà s'hi van morir 3 nens que estaven fent una cova a la terra de la riera i estaven fent una cova, es va enrunar la cova, i eren de la família que es deia aquí Olesa de Cal Mistaire, i van morir allà els 3. Era terra. Jo me'n recordo quan era petita, jugàvem allà i no estava res, una riera normal, el que passa és que clar, hi havia cases al costat, però que vull dir que asfalts i això no n'hi havia. No hi havia res. Era terra i pedres i... A les cases hi havia unes cosetes així de ferro i llavors quan ploguia posaven una fusta perquè no entressi de dintre l'aigua de les cases. Quan plovia, perquè clar, a la que caien 4 gotes, de seguida això semblava un riu. La riera estava sense asfaltar, això retenia molt l'aigua. A dia d'avui, quan baixa la riera, per molt que baixi una tamborinada, jo el màxim que l'he vist ara pujar ha sigut un pam i alguna cosa, cuidado, no la travessis perquè també se t'endurà, però baixa a una velocitat bestial perquè està asfaltada i llisca l'aigua. Jo vivia al carrer de la Riera, el número 10, vivia allà i tenia... Pràcticament era la part més ampla de la Riera, com la Riera era molt més ampla. Estava a casa, no gaire feina perquè feia un mes que m'havia casat, el marit no hi era, vull dir que estava sola, i ara mateix no me'n recordo què feia, però es va posar tot el cel negre, molt negre. Els gossos del costat de casa cridaven d'una manera horrible. Va començar a caure aigua, i quan ens en vam donar compte,
doncs, hi havia poder més d'un metre i mig. Anava al tros ample, perquè ja dic que el carrer de la Riera on jo vivia era el tros més ample de l'amplada que tenia la Riera, no? Va baixar una animalada d'aigua, ja dic que segons se'ns va dir, doncs llavors entre 250 i 300 metres o sigui, 300 litres per metre quadrat, era una verdadera bestiesa. Bueno, el dia que quan es va produir aquest fenomen meteorològic, nosaltres era un dia normal, que va començar a ploure una mica al dematí, una mica de pluja. I me'n recordo en concret que aquell dia allà hi havia una nau de vedells, hi havia uns vedells, i van vindre a carregar els vedells, sort en vam tenir. Van venir a carregar els vedells, que se'ls van emportar cap a Terrassa, perquè els havien de matar els vedells i això, i era un dia normal i corrent de feina que plou, i vas fent coses per allà, per dintre, arreglant i tal, i la cosa va anar a més, fins que va vindre el diluvi universal, sense pensar-nos-ho. Aviam, és una situació que es dona molt sovint. El que passa que, esclar, en aquell cas particular es van donar les condicions idònies perquè tant el flux de vent de llevant que hi havia en aquell moment com les condicions en les capes altes atmosfèriques, que era de gota freda, que la gota freda real estava al golf de Biscaia i que aquí teníem vent de llevant en superfície, doncs es va conjuntar tot de forma que aquí plogués d'aquella forma, tan bèstia. Hi havia humitat en superfície, hi havia molta justera, de fet al setembre, a finals de setembre és l'època més dolenta perquè hi hagi aiguats i és quan hi ha hagut les principals desgràcies. Què passa? Que l'aigua està molt calenta, hi ha més evaporació del mar, les núvols porten més càrrega i tot plegat doncs ajuda. Aquest moment estava treballant a l'Ajuntament i a l'Ajuntament en aquella època, entre tots, estic parlant de guàrdies, conserges, etc., érem 7 persones. I el secretari. Si no recordo malament, això ja no t'ho puc assegurar, vull dir, va estar plovent tot el matí, bastant fort, i cap allà al migdia va seguir, ja començaven a trucar la gent que tenien problemes amb inundacions. Al llarg que va anar passant el dia, el meu pare recordo que va trucar a la meva mare i li va dir si estàvem tots bé, perquè la cosa semblava que no anava gaire bé. I la meva mare va decidir anar-me'n a buscar a l'escola. De fet, van anar trucant. Es anaven trucant professors, pares, tots preocupats pels crius. Evidentment, a Cal Paulari, els que ho recordin, abans de totes les obres, de la baixada del parc i tot això, doncs hi havia la riera de Can Llimona que passava per allà. Vaig veure que el nivell de l'aigua, aquell dia, el nivell de l'aigua de tot el recinte, del pati de l'escola, anava pujant. Jo vaig sortir disparat perquè precisament feia poc que s'havia fet alguna cosa de muro, s'havia posat la valla i tal. Jo vaig saltar, vaig anar, perquè jo sabia on hi havia la sortida d'aigua, i amb les mans, pam, ho vaig limpiar, i vaig... Això va ser una de les primeres operacions. Vam sortir plegats del Pubill, vam anar pel carrer Coscoll i quan vam arribar aquí a l'alçada de la Riera vam veure un autèntic riu desbocat. El torrent anava totalment desbocat. Sempre va dir a casa que aquell dia van obrir la porta, em va agafar i vam anar corrents, clar, plovia moltíssim, diu que vam anar corrents i tan just vam fer el giravolt cap al parc, per endinsar-nos cap al parc, va venir una riuada i es va portar tot el camí. La mama sempre va dir que aquí tant ella com jo havíem tornat a néixer, perquè ens va venir de ben poc que no se'ns emportés per endavant aquesta riuada. També recordo, després de dinar vam anar, perquè ens ho van dir, vam anar fins a la pont de la carretera d'Esparreguera, allà on hi ha la flora, i just l'aigua del riu passava just per sota del pont, vull dir que pràcticament no hi havia desnivell entre el riu i el que era el pont, que és quan es va endur la palanca Sedó, de Can Sedó. On han fet aquesta plaça nova, allà a la Riera, per allà baixava un ramal d'aigua del carrer de les Escales i per l'altra banda, al carrer Travesser Calvari, també baixava aigua.
perquè baixava quantitats d'aigua, ja dic, bestials. Si en mitja hora va caure, sí, 300 litros ben bons. La meva casa estava de cara a la muntanya i, esclar, la riera va començar a la muntanya, va començar a baixar, i clar, tot entrava a casa, la casa meva, que era la segona del carrer Calvari, i la primera, que era la del meu germà. Amb la vinguda tan forta de l'aigua que hi va haver, va rebentar les frontisses, va rebentar la porta per les frontisses. Per una de les fulles va rebentar, i llavors allà va començar a entrar aigua, home, tota la que va voler, tota la que va voler. Al costat meu vivia un germà, va venir de seguida, per al pati, per davant no es podia, va ser pel pati, em va trobar allà desesperada, i bueno, tots dos agafats, i l'aigua entrant, el secador de peu va sortir de l'entrada de la casa, va anar a parar per al menjador, per la cuina i pel pati, va marxar pel pati. Les bombones de botar, tot va marxar. Que això va ser qüestió de mitja hora, 3/4 d'hora, però plovia molt, molt fosc, tronava molt i va parar. I llavors la gent que baixava pel carrer va començar a dir que hi havia una tenda allà al carrer estret d'aquí i que havia el sostre havia caigut de la Maria de los Huevos que le decían. I una amiga meva i jo vam anar a veure'l. I estàvem allà, i estant allà veig el meu tiet que baixava en un home tot desesperat. I jo al veure'l me'n vaig acostar amb ell i li vaig dir, tio, què te passa? I ell em va dir, la tia Paca i la niña estan en tu casa. I clar, a casa meva no hi era, jo no sabia res. I jo li vaig dir, no, en casa no està. I llavors ell diu, pues se las ha llevado la riera. I mentre nosaltres, jo, treia la màquina de cosir, treia una sèrie de coses i les canviava de lloc, vaig sentir crits. I clar, com que va començar a ploure molt fort i tot fosc, sense llums, els troncs, i llavors ells vivien en una casa que era planta baixa i es veia molt poqueta cosa, i tot sense llum ni res la nena es va espantar. I mama, el papa, i ella, per veure si la nena, la va agafar per anar-se a casa del veí. Aquella senyora, en vez d'anar-se'n cap al pis de dalt, que no hagués passat res, va optar per obrir la porta. I la primera que va endur-se l'aigua va ser la nena. I ella, darrere la nena, per agafar la nena, van marxar les dues i ja van desaparèixer les dues. Perquè ella es va deixar la porta oberta i llavors per això va entrar l'aigua a casa. Si ella no surt, no li entra l'aigua a casa. El que passa que ella es va espantar i va obrir la porta per sortir i clar, va entrar de seguida l'aigua. De totes maneres, hi havia un altre pis a dalt que no vivia ningú, hi havia 5 o 6 escales i ella va deixar les sabatilles a la tercera escala i la ràdio i no va arribar l'aigua. Perquè nosaltres, com tot havia passat, vam entrar dintre de la casa seva i la casa, el dormitori del matrimoni, que era al fons del tot, no hi havia ni un pam d'aigua. O sigui, si no hagués sortit, pobreta, avui podria ser una dona gran però viva. El meu tiet ho va passar molt malament, molt. Va una depressió molt gran. Clar, és que ell quan no sabien què cridar-les i a part van sortir tota la gent a buscar-les, van estar 3 dies buscant-les, no la van trobar ni a una ni a l'altra. El que passa és que la gent que arribaven a casa meva i un deia que l'havien trobat en Sant Baudilio, l'altre que l'havien trobat a la riera de no sé què, que tot això era mentida, però ell, clar, això li feia molt de mal, perquè no el van deixar sortir amb ell a buscar-les amb la gent. I això poder és el que li va fer ell també que no va poder plorar, perquè ell no podia plorar, un nuc aquí, però no podia plorar. I ho va passar molt malament. Molt. On ara ja la C55 no passava encara, no? La C55 l'estaven obrant. Anant-se'n allà sobre, que és a les Parellades que es diu, per veure si es veiem alguna de restes d'aquest nena i la seva mare,
vam començar com el riu començava a entrar per lo que era la porteria del molí, que si coneixeu el molí és el primer que hi ha que trobes. O sigui, quan vam començar a veure que el riu ja entrava per allà, vam fumar el camp corrents amunt i cap a altres tasques, vull dir, tot el dia vam estar així. Entro al despatx i ja em truca el pare, fill meu, que hijo mío, que el alcalde te está buscando. Digo, ¿para qué, papá? Digo, ¿qué pasa? Dice, pues no lo sé, hijo mío, creo que hay algo para ir a salvar a alguien. Vale. Nosaltres ens pensàvem que el riu pujava com pujava sempre, perquè el riu normalment pujava mort. O sigui, quan hi havia la palanca, allà hi ha un estretament, i el riu es anava embassant i anava pujant de nivell. Normalment, quan pujava el riu, arribava moltes vegades fins al peu de la casa, una mica més, però bueno, sempre pujava així el riu. No va ser com aquesta vegada que el riu va vindre de darrere. No va ser una pujada, va ser una riuada de cop. En qüestió de, podria dir-te, d'un quart o 20 minuts, l'aigua va pujar d'estar a 70 centímetres a estar a 1,80 m. Es dedueix, es va deduir en aquella època, que més amunt, no sé si més amunt del Cairat o per allà, algun lloc es va fer un taponament. Perquè segons si ve el minat de les illes, o això us ho dirà, us ho deu haver dit, l'aigua en 10 minuts, un quart d'hora, va passar a tindre quasi 1,5 metres, 2 a les illes i a cobrir tot. Però va ser 10 minuts, un quart d'hora. I nosaltres vam fer les 4 coses i també marxàvem. I vam pecar d'inconscients. No sabíem que el riu vindria d'aquesta manera. I el meu pare i jo vam dir, hosti, si ens puja dintre la casa ens farà malbé la televisió, ens farà malbé... Anem a pujar-ho al pis de dalt. I en el moment que jo vaig pujar a dalt per anar a buscar a la meva habitació, va caure la casa, es va tallar la casa. Clar, llavors al meu pare li vaig dir, no ens quedem aquí perquè si ens cau la casa a sobre d'aquí sí que no ens sortirem. Hem de sortir. Llavors vam agafar, vam intentar sortir, i intentar sortir era impossible. Vam tindre la gran sort de que havien fet unes obres i a davant de la casa hi havia unes bigues. I jo, a veure, 20 anys sabia nedar, bueno, tiro nedant fins a l'arbre i no passarà res. I a la que em vaig deixar anar de la paret on estava agafat, ni que sàpigues nedar ni que no sàpigues nedar, com ve una riaua se t'emporta. I vaig tindre la gran sort de que em vaig poder agafar amb una biga d'aquelles i la corrent se m'enduia sota les bigues, però li vaig dir al meu pare, no et deixis anar, no et tiris que se t'emportarà, goita. I llavors ell va ser suficientment àgil o el que sigui, que es va agafar una branca del lledoner, va anar per sobre aquelles bigues i va pujar dalt de l'arbre. I quan ell va estar dalt de l'arbre, va agafar una llata, un tros de fusta, me'l va passar a mi i jo em vaig poder agafar el tros de fusta i ell em va anar tibant i vam pujar tots dos dalt de l'arbre. I allà ens vam quedar d'espectadors. Ens vam quedar dalt de l'arbre nosaltres, un gat que va pujar i les rates, perquè l'arbre estava ple de rates. Les rates no es van deixar emportar pel riu, no? I llavors, doncs, no sé com va ser, no sé, aquest detall sí que no me'n recordo qui em va trobar i em van dir, mira, s'hauria d'anar a les illes perquè els helicòpters no hi poden anar-hi, no hi ha helicòpters per anar a buscar, i tu sabem que tens una piragua i sabem doncs, que o sigui, en aquells moments jo podia fer-ho perquè practicava bastant. Dic, bueno, va, anem cap allà. Allò no ho fa ningú més. Mira que es van prendre idees de si entrar no sé com i amb una grua del Fortunato Cerulla arrossegar una espècie de fusta de fer-los arribar i no hi havia solució. No, en aquells moments a mi jo anava amb l'obsessió de treure aquella gent d'allí, perquè esclar, hi havia el perill, que s'enfonsava la casa o s'emportava a l'arbre, o sigui, va ser una cosa d'aquelles que et surt i no saps qui ho fas, doncs ho fa, jo ho vaig fer ja amb tota la bona, amb tota la meva, d'això, de l'esperança de treure'ls d'allà i punto. Però esclar, ells realment jo crec que haurien d'estar acollonits, m'imagino jo. A veure, si t'haig de dir que tenia por, sí que en tenia de por, esclar que sí. Més ben dit, estava cagat. I el meu pare em anava donant ànims, però només em deia, tu tranquil, no t'amoïnis. Si s'emporta l'arbre, no t'amoïnis, que baix al Prat ens trobarem tots, amb els de Molins de Rei, els de tot arreu ens trobarem, perquè l'arbre és molt difícil que se l'emporti. Si hem de passar la nit aquí, li passarem, vam pensar amb el meu pare, si no ens venen a buscar. Si no ens venen a buscar d'això. I llavors va ser, quan van donar veus, tal i qual, i llavors va vindre el Josep Maria. Llavors ell va vindre amb el seu caiac.
Sí, jo ho veia, és que jo veia com baixaven els troncs i els dipòsits i taulons, és que ho veia jo, clar. Però jo anava com podia. Jo el que tenia més por era que no hi hagués algun arbre que tingués les branques seques o tal i que em punxessin la barca. Però bueno, jo ja procurava desviar-ho, perquè ja estava acostumat a estar pel riu. Llavors ell va arrambar la barca com va poder, ell ens va dir, sobretot, vine aquí, assenta't a la barca, agafa't als costats i tu no et moguis, no facis res. Ni et decantis a la dreta ni a l'esquerra ni em diguis res. Vale, Josep Maria, jo em vaig assentar allà com un clau, clavat allà. I llavors ell va agafar, va dominar la barca, perquè hi havia una corrent bastant forta, hi havia molta corrent, i a més baixaven troncs, baixaven porqueria, que si Déu en guard que ens hagués picat un tronc, una cosa, que ens hagués volcat la barca. També vam estar molt de sort. Llavors ell em va portar a mi a la vora i llavors va tornar ell un altre cop a anar a buscar el meu pare va pujar i ell va treure el meu pare, i ell ens va treure tots dos així. Home, quan va vindre a buscar amb aquella barca, la veritat, però vaig pensar, cony, si és l'únic que ve ho hem d'aprofitar. I bé, va anar molt bé, tot molt bé, ens va treure molt bé i va anar de perles, va anar molt bé. Llavors, això també, degut a això a mi, l'Ajuntament d'aquella època, doncs em van fer un diploma com a l'home exemplar del poble. És l'única cosa que vaig rebre, no vaig rebre res més. El secretari ens va dir, tots aquí al matí i tarda, o uns quants, i estàvem prenent declaració a la gent que venien pagesos, llavors hi havia la pagesia, a Olesa era bastant molt més forta, i la de muntanya principalment, lògicament, marges a terra i parets van ser un grapat. I nosaltres preníem el nom, totes les dades, i la relació i la quantificació de les dades per enviar-ho al govern civil perquè vinguessin les ajudes. Sé que va pujar desenes de milions de pessetes, i jo diria que no va vindre ni 5, Solidaritat per part de la gent, cap problema. Solidaritat en aquella època per part de lo que podrien dir-ne les autoritats. Doncs jo recordo una cosa, que llavors hi havia un jutge aquí a Olesa que va venir allà, i era molt alt, molt gros, i tenia una veu molt primeta, i va venir allà i ai, pobra gent, els hi ha passat. Li van arriar dues palades, de terra de dintre de les cases, una era meva, que li va venir el canto duro. I ara els veïns sí, van vindre molts veïns a ajudar a treure fang, i tant, sort dels veïns, que van vindre molta gent, sí, molta gent. I va vindre també de la CICO, que tenia un magatzem allà al començament de la riera, davant de casa meva, la casa que allà tenien un magatzem i van vindre molts paletes allà a ajudar a treure fang. Vam estar dies traient fang, perquè se'n va l'aigua, però va deixar mig metro de fang, quasi bé. Molt malament. Vam treure els mobles que s'havien quedat una mica bé a la porta del carrer i amb galledes d'aigua els veïns traient el fang, i molt malament. No vam poder dormir tota la setmana a casa nostra, encara que no hi havia aigua a dalt, però olia el fang, feia olor, feia pudor. Va quedar amb 4 dits de fang, tot el que hi havia, roba, coberts, tot va quedar tot ple de fang, la casa va quedar enderrocada, la que vivíem nosaltres principalment va quedar enderrocada, en aquell moment no s'hi podia viure perquè no sabíem si s'acabaria d'ensorrar, no s'acabaria d'ensorrar, el que sigui. Va vindre molta gent ajudant-nos a treure fang, a treure coses. El Mariano de Cal Segures va portar el cavall a casa seva per tindre el cavall. Va vindre gent, nosaltres llavors vam anar a viure a casa d'uns parents que vivien a Cal Ferrer, que eren parents del meu pare, que ell havia estat allà, i vam estar allà vivint quasi fins al mes de desembre. Sí, doncs el meu tiet, llavors ja només va anar a casa seva quan va vindre el governador de Barcelona, que van vindre a fer-li una entrevista, que va sortir aquest trosset de periòdic, però llavors ja va viure a casa meva, a casa nostra. Va estar vivint un any i pico, perquè a casa seva ja no va tornar més. Ja no va tornar més. I em va dir, escolta, que et truquen del teu jefe de la fàbrica, que diuen que no vas a treballar. Dic, ni me'n recordava de la fàbrica. Només que anar picant tenint sorra i de fang, ni la de la fàbrica me'n recordava.
Ni vaig avisar que m'havia passat això, i em vaig posar el telèfon i el vaig explicar al meu jefe, era d'aquí Olesa també. I em va dir, no, tu tranquil, ja m'ho he figurat, que per l'aiguatge aquell ja m'ho he figurat, però ja han passat 3 dies. Diu, doncs miri, si m'ha de despedir en 3 dies, què vol que li digui? Jo em quedo aquí a casa fins que... Diu, no, estiga tranquil, que ja cobrirà algú el torn. Jo em despertava a totes les hores veia la rierada, tota la nit em despertava i veia allò, i la dona, i els gossos d'aquella manera, i tot era fos, era negre. Va quedar a la 1, i això va passar a la 1:30, i va quedar tot fos. Es veia molt poquet, tot. No estava bé, no estava bona, no estava bé. Ni dormia, ni menjava, tenia neguit. És molt dur veure, perquè a casa meva érem casa de gent treballadora, veure que tot el que t'està costant de millorar la teva vivenda privada, de millorar tot, que amb unes molt poques hores se'n va tot a fer punyetes. Això és molt... Jo diria, mira, ara me n'estic recordant i encara és d'aquelles coses que ho notes, que les sents perquè t'han passat a tu, no t'ho han explicat. Sí que és veritat que en certa manera aquell dia el tindré gravat per tota la vida i que allò va influenciar amb el reste de la meva vida, sí, perquè doncs, allò no ho he vist mai més. Llavors ell també ho deia, el meu tiet pobre, perquè ell deia, diu, si encara les tingués, doncs un enterro, jo les hubiese visto, però és que res. I aquesta pena també la tenia ell. Ho deia, és que no he vist res. I si estan morts sí que ho sabem segur perquè els veïns l'han vist, però no sabem res d'elles, van desaparèixer i punt. I a més de dir, hosti, tu, quan ara ho mires, llavors en aquell moment estàs molt a sang calent i mires coses i hasta els dies que passen posterior encara estàs amb l'adrenalina, però a dia d'avui mires el pont de la Nerva i dius, conyo, hasta aquí dalt va arribar l'aigua i travessava per aquí de sobre. Són molts metres, vull dir, o la palanca, vull dir, la velocitat que tenia, que diu això. Clar, el problema d'aquestes situacions és que les previsions les pots tenir, més o menys pot haver-hi un aiguat d'aquesta índole, però clar, si cau amb la força que va caure aquell any, és que és pràcticament impossible evitar el desastre. Però bueno, és igual, perquè aquesta arribada va vindre de Manresa en avall, De Manresa en amunt no va passar res. L'aigua va venir de Monistrol, de Sant Vicenç en avall va vindre l'aiguat. Més amunt no va passar res. Ara no ho sé. A veure, suposo que és molt probable que pugui passar això. És molt probable que pugui passar. Les rieres no estan netes, no es cuida res, perquè sabem que el bosc està deixat de la mà de Déu, i és possible que pugui passar alguna cosa d'aquestes. Jo no ho crec, jo, però no vull creure-ho, perquè jo també tinc un tros de finca allà que no voldria pas que em tornés a passar, Jo crec que Olesa té, com altres pobles, té un problema i és que la xarxa de clavegueram ha quedat petita, des del meu punt de vista. No està preparat per tota la quantitat d'equipaments, d'edificis, de construccions que s'han fet. I per molt que s'hagin anat arreglant les coses, pot ser que si algun dia ve una d'així de grossa, no crec pas que hi hagi sigui tan fort com el que estem parlant d'aquelles dates,
però que podria ser bastant potent, crec jo, Possibilitats de que torni a passar un aiguat d'aquesta mena, evidentment que poden passar, i a mesura que van passant anys i no passa, més probabilitats crec que hi ha, perquè això és com una mena de llei de probabilitats, i per tant, mentre vagin passant més anys, més probabilitats hi ha de que torni a passar, cada 50, cada 100 anys, no ho sabem, però que tornarà a passar, jo crec que és segur. El foc més o menys el pots parar. L'aigua no la pares, quan ve esverada. I el que hem fet d'anar edificant, ja no entro en el tema del CO2 ni això, sinó anar edificant molt a prop de lleres de rius o al mig, trigarà 10, 20, 100 anys, però per allà on té el pas la riera tornarà a passar.